La Ribera d'Ebre també vol el desdoblament de la C-12, carretera que, malauradament, és escenari d'un bon grapat d'accidents durant l'any. Tot i així, el Departament de Territori ja ha arrencat amb el projecte que ha d'invertir sobre el vial un total de 67 milions d'euros, però que no contempla aquesta opció, sinó l'afegitó d'un carril més que ha de servir per afavorir els avançaments segurs i evitar els xocs frontals. Des de la comarca aleguen que el conegut com a Eix de l'Ebre forma part dels plans d'evacuació en cas d'emergència nuclear, però es resignen i qualifiquen de bona tota inversió a les quatre comarques. Tota inversió que vingui serà bona. És evident que nosaltres vam demanar la comarca i les Terres de l'Ebre vam demanar aquest desdoblament i finalment se va optar per una cosa que fos possible, que era el carril 2+1. Aleshores, si primer ha de ser el 2+1, no és el que nosaltres desitjàvem, però tota mesura que la faci més segura serà benvinguda. Creiem que no és suficient, no? Però tota inversió que se pugui fer aquí a Terres de l'Ebre doncs sempre és benvinguda, no? Està clar que quan més millor, perquè al final davant d'una evacuació nuclear doncs és necessari ficar totes les mesures que se requereixen, no? I per tant, tota la mesura de més que es faci en seguretat és benvinguda i és necessària, està clar. De moment, la Generalitat ha iniciat els treballs amb la construcció d'una rotonda al municipi d'Ascó, la primera de les quatre que es duran a terme també a Ginestar, Rasquera i Jesús. Aquest era fins ara un punt negre i és per això que s'ha actuat no només per a reduir-ne la mortalitat, sinó també per a millorar l'accés a la central nuclear d'Ascó i al seu polígon adjacent, així com al municipi de la Fatarella i del mateix Ascó. Estarà acabada d'aquí a 5 mesos.